Un any més i ara ja en van 16. Som 9 alumnes de segon curs del cicle formatiu de grau superior d'Audiologia Protètica de l'Escola del Clot i hem participat del 31 de març al 4 d'abril a l'Intensive Program on Audiology Across Borders, organitzat per la Intervelde University a la ciutat de Ghent, Bèlgica. Des de l'escola ens ho han estat gestionant tot per rebre una beca Erasmus, per cobrir les despeses principals durant l'estada, com l'allotjament i el viatge, fins on arribessin els diners. Ens hem organitzat en apartaments entre nosaltres. Els àpats els organitzava la universitat i ens va tocar menjar cada dia sandvitxos que no sempre ens agradaven gaire, però era el que hi havia. Hem assistit a una sèrie de seminaris, tallers i activitats en què hem col·laborat, treballat i intercanviat coneixement amb alumnes d'altres països europeus com Portugal, Turquia i Bèlgica, i hem visitat institucions relacionades amb el món de l'audiologia. Qualifiquem aquesta experiència de forma molt positiva un any més, perquè ens permet obrir fronteres, crear o ampliar networking professional i comprovar i desenvolupar les nostres competències personals en entorns diferents.